Hola a tothom. Anem a veure una opció bastant interessant, especialment a l'hora de conservar o treballar amb exercicis quan estem fent un examen o un projecte, d'acord? Que no ens podem permetre perdre el temps, que és l'opció de l'autoguardat del LibreOffice. Vale? Subim al LibreOffice, jo el tinc aquí, podeu accedir per aquí. Si no sabeu on està exactament el vostre LibreOffice general, veniu aquí, escriviu LibreOffice i l'obriu des d'aquí i anireu a parar al mateix lloc. D'acord? Bé, doncs ara anem a eines, opcions, i aquí hi ha una opció que és carregar, guardar, i si ens anem a general, fixeu aquesta opció, això és el que ve per definició generalment. Guardar les dades de recuperació automàtica cada 10 minuts. Vale? Què vol dir això? Doncs que amb molta mala sort, si estem fent un examen, perdrem pràcticament quasi 20 minuts, perquè si ens enganxa al final, posem que fa 9 minuts que ha fet l'última guardada, més els 9 minuts que haurem de tornar-ho a fer, són 9 i 9, 18. Per tant, si esteu fent un examen que aneu contra rellotge, és interessant que aquest número sigui baix. Podem baixar-ho, això ho considereu vosaltres, 5 minuts, això vol dir que com a molt perdràs, no arribarà a 10 minuts, perquè són els 5 que has perdut i més els 5 que has fet. Això depèn de la sort. Si se't penja l'ordinador just després que hagin fet la còpia i només ha passat 10 segons, doncs llavors només perdràs 10, els 10 segons últims que has perdut, més els 10 segons de tornar-ho a fer. Vale? Això és perquè quan se'ns penja l'ordinador, d'acord, que diu allò no responde, i nosaltres tanquem, doncs quan tornem a obrir el LibreOffice ens surt un missatge així com vols restaurar l'última recuperació automàtica? I si dic que sí, restaura això. Si activem a més aquesta opció, guardar automàticament el documento, doncs no guarda només les dades de recuperació automàtica, sinó que desa el document. O sigui, és exactament com si nosaltres anem fent cada 5 minuts apretant el botó de guardar, guardar, guardar. Trieu l'opció que vulgueu, però de cara a un examen és interessant que aquest número no siguin 10 minuts perquè ja et dic, si et passa alguna cosa al programa quan fa 9 minuts que ha fet la còpia, són 9 i 9, 18 minuts que perds. D'acord? Doncs res, farem aquí aplicar, aquí surt un missatge, vale? Jo deixaré així, aplica, i després acceptar. I ja ho tenim, a partir d'ara, cada 5 minuts se'ns desarà el nostre arxiu.